Què fa Noah avui? Plou, fa sol, fa núvol, què fa Noah? Has estat mirant, què has vist? Quin fa? Fa núvol? Segur? Mira-t'ho bé, eh? Plou? No? Però si no plou, fora. Sol. Fa núvol? Sol. Sí o no, Noa? O fa sol? Sol. Sol. Sol, molt bé. Doncs vinga, posa'l al sol. A divendres, ja estem avui. Ja ens diu Noa, sap quin dia és el divendres. Saps quin és el divendres? Aviam, Monir-se. Aviam, Noa, posa'l al divendres. Mirem els altres. Si s'equivoca, l'ajudem. Posa el sol al divendres. Aviam quin serà el divendres. Saps quin és el divendres? Doncs enganxa-li un sol. Vols que t'ajudi algú? Qui vols que t'ajudi? Jo.